Psicòleg punk, escriptor i influencer de salut mental, el Víctor Amat és un tio que ha decidit dir les coses tal com són. Porta més de 20 anys trinxant mites i desmuntant la psicologia happy flower i, com veurem en breus, el Víctor no et vendrà la moto del pensament positiu. No et dirà que te'n vagis a un spa al mig de Noruega a retrobar-te amb tu mateix ni polles en vinagre, sinó que t'ensenyarà a fer front a la realitat amb totes les seves conseqüències. A primera vista, el Víctor pot semblar un psicòleg més, però quan et pares a escoltar-lo te n'adones que és un puto hardcore de la ment. Ell predica que l'autoestima no és una cosa d'unicorns llargs de Sant Martí, sinó de tenir els peus a terra i saber gestionar els teus dimonis interiors. I amb aquesta filosofia ha aconseguit crear una comunitat a les xarxes socials que busca la veritat sense filtres. I això ens agrada. L'altre dia, quan ens vam posar en contacte amb ell per convidar-lo al podcast, ens van preguntar en qualitat de què vindria. Un home de mitjana edat que ha trobat la manera d'anar al psicòleg sense haver de pagar? Algú que ho suspenia tot quan estudiava psico i va decidir crear la seva pròpia branca de pensament? O simplement un Asperger que ha sobredesenvolupat els seus trets narcisistes i opina que la resta del món s'equivoca i és ell qui té la veritat absoluta? Bueno, la veritat és que la raó principal per la qual hem volgut tenir una conversa amb el Víctor és perquè ha aconseguit trencar amb els corrents de pensament actuals per mitjà d'una honestedat brutal, inspirant a molts a afrontar la vida tal i com és. Bueno, i perquè nosaltres últimament no anem gaire sobrats a salut mental. Avui el Víctor tindrà l'oportunitat d'enrotllar-se tant com vulgui i d'explicar-nos per què la psicologia punk és preferible a la happy flower. En breu sabrem si això ens serà suficient tant a nosaltres com als nostres espectadors per entendre qui és, què aporta i per què no l'hauríem de fer callar cada vegada que obri la boca. Nosaltres som el Magí Arbós i el Lluís Afonso i això és Diagnòstic amb cada caca. Ens podeu seguir a Instagram, TikTok, YouTube i Spotify. Teniu els links a la descripció. Sense més preàmbuls, comencem! Bravo. Escolteu una cosa, amb cada punk. Amb cada punk. Amb cada punk total. Ho haguéssim pogut canviar avui. Bueno, és la millor introducció que m'han fet a la vida. Jo crec que heu encertat els 3 punts, no? De tio de la mitjana edat absolutament desubicat, no? Haver intentat estudiar psicologia per curar-me a mi mateix i després fer una pròpia branca, no? Una pròpia branca perquè ho suspenia tot. Sí, jo crec que esteu molt a prop de la realitat. Jo tenia por de que t'enfadessis, perquè... No, m'enfada la gent gilipolles. Els normals, no. Doncs mira, a mi m'agradaria molt explicar-te quina era la meva relació amb el punk, ¿vale? Perquè jo el vaig descobrir a través d'una aventura. Jo sóc escalador, ara una mica menys, però quan ho era molt, un dels meus col·legues tenia un grup de música, es deia Punk i a part, havíem anat a escalar un parell de vegades i em van trucar un cap d'any. No? Em vaig despertar a les 5 de la tarda, em truquen, ei, vols pujar a Montserrat 3 dies? I vaig dir, anem-hi. Arriba el moment, arribem allà a la nit, jo encara tenia bateria al mòbil i em diuen, vinga, va, tio, posa't una mica de música, no? I poso música i em diuen, no, posa música de la bona. Quina és la música de la bona? Bueno, Mike, què vols que posi? Una mica de punk, tal. Vale. Allà, jo al mig de la muntanya, com un pordiosero, allà que la gent venia vestida al Decathlon i preguntava, podeu passar perquè estàvem dormint en una bauma? La gent preguntava. I allà em vaig enamorar del punk, no? Perquè per mi totes les lletres, jo la relació que tinc amb el punk és sobretot amb la música, però crec que totes les lletres el que tenen en comú és que el que venen a expressar és estic enfadat, ¿vale? Sí, realment, és a dir, el moviment punk neix com a resposta al moviment hippie, no? Que precisament és l'analogia que jo estic utilitzant a la psicologia. Quan jo parlo de la psicologia happy flower, el que estic parlant és d'una psicologia molt hippie, no? Molt de donar abraçades, de l'era d'Aquarius, sí, etc. I aleshores el moviment punk als anys 80, finals dels 70, 80, doncs clar, apareix com una manera de destrossar, no? Aquest món tan happy flower i tan meravellós. Estupendo. Aleshores, bueno, això és un moviment que surt, òbviament, dintre de l'art, a la música, etc., però no s'havia introduït mai amb l'àmbit de la psicologia. No? Clar, o sigui, baixar-ho a la realitat. Exacte, no? Una mica... jo no estic ni molt menys en possessió de la veritat absoluta, de lo que es tracta és una mica de fer una contraproposta, no? Diríem, al pensament aquest tan positiu i tan, jo què sé, tan ben enrotlladet. No? Vale. Llavors jo, la frase que més m'ha marcat del punk, amb el qual he tingut relació, és de RPG7, i diu, la palabra bien usada també és lucha armada. I el que he entès, buscant sobre tu, preparant-me aquesta superentrevista, és que el que fas una mica és això, no? A partir de les paraules, intentar canviar el món i poder-li explicar a la gent quina és la manera correcta de viure. Va per aquí o no?
En realitat, el psicòleg o la psicòloga és un professional que només té aquesta eina, l'eina de la paraula, no? Hem d'entendre moltes vegades com funciona la ment de les persones per poder utilitzar les paraules i el llenguatge d'una manera que generi possibilitats, no? El problema és quan tu parles amb algú i el discurs està orientat només amb un únic camí, i aquell únic camí, que pot ser molt interessant per molta gent, deixa molta gent fora. Sí, aleshores és molt important mostrar-li a la gent que som capaços de sortir, diríem, a la vida per unes altres portes també, no? Vale. Llavors, perquè la gent entengui realment del que estem parlant, quins són els elements bàsics de la teva psicologia? No, en realitat, mira, jo sóc un paio que sempre he anat una mica a la contra, no? A la contra. Aleshores, diríem que la meva intenció inicial era poder demostrar quan les afirmacions que ens deien no eren reals, no? Per exemple, doncs jo què sé, la típica és, darrere d'una crisi sempre hi ha una oportunitat, per exemple, no? Doncs jo deia, bueno, a mi em sembla que no, que moltes vegades darrere d'una crisi ja és una putada, no? O es beneficia un cabron. Aleshores, jo pensava, la bona gent normalment no es beneficia de les crisis. I a partir d'idees com aquesta, jo sempre buscava, diríem, com la ombra d'aquella afirmació, no? Pensa en positiu, perquè si penses en positiu les coses aniran bé. Bueno, però quan tens molta por i estàs cagat per molt que pensis en positiu, no se't passa la cagalera, no? Aleshores, sempre era buscar aquest punt, diríem, de contrarrestar les frases que ens estàvem empassant sense cap pensament crític, no? Vale, sí. Llavors tu el que fas és agafar tot això que t'envolta, no?, i reconvertir-ho, filtrar-ho amb el teu missatge... Anar contracorrent, no? Vale. Anar contracorrent, però també amb el sentit de dir-te, escolta, mira les dues cares, després tu escull la que tu vols, és a dir, jo no et diré mai no pensis això o deixa de pensar l'altre, però sí, no te'n passis només una cara de la realitat, no? Jo crec que, per exemple, aquí que estem precisament a la Facultat de Comunicació, no? Pues una persona que estigui estudiant això, que estigui estudiant periodisme, òbviament ha de ser capaç de veure les dues cares de la realitat, o les 50 cares de la realitat, no? Vale. Llavors, a mi m'agradaria... Clar, jo suposo que tu estàs més o menys al corrent de la filosofia del Llados, per exemple, o el David Goggins, suposo que et sona. Vale, mileurista. Vale, el David Goggins. Sí. Doncs, clar, a mi m'agradaria parlar una mica d'això perquè tenim referents molt clars a través de les xarxes socials, gent amb un missatge molt concret i molt tancat, no? Que et parlen, en aquest cas, el Goggins i el Llados, parlen de superació, de lluitar contra tu mateix, de superar els teus límits, de centrar-te, no?, últimament en el teu propòsit i tot això. I a mi m'agradaria saber si creus que té un límit i com podem veure aquests referents d'una manera positiva i utilitzar-los perquè realment en siguin d'utilitat. Jo crec que era Leonard Cohen, no?, el cantant Leonard Cohen, que deia que a vegades un sap a quin cantó del carrer s'ha de posar veient a la penya que tens davant, no? Bueno. Aleshores, clar, el missatge d'aquesta gent és un missatge molt simplista. En el fons, són Mr. Wonderfuls, que jo dic amb olor a xella bruta, saps? És un Mr. Wonderful, perquè, clar, tu penses, si tu creus que pots, podràs. És veritat, això? El què? Si tu creus que pots, podràs? Bueno, depèn, no? Hi ha vegades que sí, hi ha vegades que no. És a dir, hi ha vegades que dius... moltes vegades la verdadera intel·ligència s'amaga quan tu ets capaç de dir fins aquí, ja no continuo, perquè m'estic matant aquí, no? Aleshores, la saviesa és saber quan has de deixar de fer una cosa. I això no és fàcil. No. És a dir, tu pots dir, per exemple, jo vull petar-ho amb un podcast i m'ho vull currar. Tu imagina't que comences a currar un any, 2 anys, 3 anys i tens una merda de resultats i dius, però no, jo si quiero puedo, no? I sueño en grande i jo què sé, i poso pasta i m'ho gasto en mats, jo què sé. Comences a fer coses, però allò no funciona. Doncs hi ha un moment que dius, hòstia, això no ha funcionat, a mi no ha funcionat, o no he estat capaç, o a lo millor no serveixo per això. Vull dir que no passa res, que la vida és així, no? És possible que això apliqui, en plan, amb les coses bones i tant amb les coses bones com amb les coses dolentes? Quan comences amb les drogues és difícil dir prou, i quan comences amb alguna bo també és difícil dir prou. Exacte, aplica a tots els àmbits humans. És a dir, no? Hi havia aquella dita catalana que diu totes les masses piquen, no?
que en el fons vol dir això, vol dir que moltes vegades... Lo difícil a la vida és trobar la mesura de les coses, no? La mesura, no? Quan m'he d'entrenar? Jo, per exemple, jo havia estat campió de kickboxing i jo m'entrenava i, clar, hi havia gent que sortia a competir sobreentrenada. I es pensaven que estaven entrenats, però en realitat estaven cremats. Havien perdut massa pes o s'havien passat entrenant, saps? No. Aleshores, el tenir la capacitat de... Poso aquesta metàfora perquè és senzilla d'entendre, no? D'entrenar lo just, ni més ni menys. Hòstia, això és la clau de la vida en qualsevol àmbit. Clar, no? Quan has d'estimar una persona, no? Tu pots dir, jo estic enamorat d'una persona, però vale, pots arribar a ser abrumador també, no? I poder dir, fins aquí, no? Aquesta persona necessita això, no necessita més. Com es mesura això? Perquè jo, per exemple, una de les coses que hem fet és preguntar primer als nostres oients i a la nostra comunitat i amics i familiars que si teníem un psicòleg punk davant, què li podíem preguntar. Vale? Llavors, la primera pregunta que mencionaré... Miedito. Ve de la meva mare. Vale, és de la meva mare. Que deu ser més jove que jo, tio. Crec que esteu allà, ella pregunta sobre l'estrès, no? Com podem gestionar, perquè l'estrès, això que mencionàvem, està en tots els àmbits de la vida i quan apretem massa amb alguna cosa acabem cremant-nos, no? Com el podem gestionar per poder seguir sent productius? És que el problema de l'estrès és l'intent de la gestió de l'estrès. És a dir, l'estrès en determinada quantitat és saludable. Ja està. Nosaltres penseu una cosa, mira, respondré a ta mare molt específicament. Des dels primers homínids fins ara, quant de temps ha passat? 1 milió d'anys? 2? Els primers... Ara mateix no tinc els números. Vale, anem a suposar 1 milió d'anys vale. o 800.000 anys, és igual. Des de los primeros homínidos que estaven en un árbol i van baixar de l'arbre i es van menjar una maduixa, vale? Vale? Aleshores, això faria 1 milió d'anys. Des de fa 1 milió d'anys fins ara, penseu en la història de la humanitat quan la gent ha estat tranquil·la. Mai. És a dir, tu pensa, tu de què curres? Jo sóc provador de menjar d'homínid. Hòstia. No? I que et diguin, prova això. Aquell paio deuria tenir estrès. Tu deuries agafar una figa i deuries dir, hòstia, això es pot menjar? Sí, prova tu. I tots mirant. És a dir, la història de la cuina, per posar un exemple, no? Que són milers d'anys de penya que ha mort. A saco. Aleshores, si tu pares a pensar des de quan nosaltres parlem de gestió de l'estrès, veuràs que fa 25, 30, 40 anys. I amb aquests 25, 30 i 40 anys és quan l'estrès ha fet més mal. És a dir... I l'estrès ha existit tota la història. Tota la fucking vida, clar, perquè tu pensa que l'estrès és inherent a l'experiència humana. Vale, aleshores, com el que deia abans, és la quantitat d'estrès el que és important. Perquè, clar, quan tu dius jo vull no estressar-me, tu digue'm quanta gent coneixes que et diuen, o vosaltres mateixos igual, no? En moments d'exàmens, de no sé què, d'acabar, i, hòstia, me quiero tranquil·litzar, no? Em vull tranquil·litzar. Quantes vegades et tranquil·litzes del palo voluntàriament? 1, 2, 3, tranquil. No passa. Clar, aleshores, tota la bibliografia que hi ha en termes de psicologia orientades a que tu et relaxis, que tu respiris, que tu puguis estar tranquil en una situació de dificultat, que pensis que les coses no són tan importants. Tota aquesta bibliografia, en el fons, és enganyosa, perquè està tocant algo que és inherent a l'experiència humana. Els éssers humans ens estressem, si tenim dificultats estem xungos, si se't mor un col·lega estàs fet una merda, no? Sí. I aleshores el que hem d'aprendre, jo crec, potser el punk del meu missatge és dir, oye, pues si estàs malament, anem a veure com fem, no? I sostenim aquest malestar, que tampoc passa res. Sí, la clau és sostenir el malestar i enfrontar-t'hi més enllà de versus fer-lo desaparèixer. Superar-lo, exacte. Vale. Perquè no el faràs desaparèixer. Quins són els fallos del que tu anomenes la psicologia happy flower i com va començar la psicologia? Perquè és el que dius, que l'estrès fa 40 anys que se'n parla, però... Hi ha una idea que jo considero errònia, que és pensar que tu pots superposar una emoció amb una altra. Aquesta seria, diríem, l'opció bàsica. És, si jo estic amb por, la teoria diria que si jo penso que no he de tenir por, això funcionarà. Vale? Per tant, la pressuposició que hi ha és que una emoció, entre cometes, agradable, pot superposar-se i dissoldre una emoció desagradable. Em seguiu? Vale. Sí. Vale. Però el cervell humà
està dissenyat per evitar les coses desagradables. Per tant, tot el que és desagradable és molt més important pel teu cervell que tot el que és agradable. Per això la vida és més desagradable que agradable en general. Val? És a dir, el teu cervell està dissenyat... Sí, home, clar, tio. Clar. Ja us arribarà, ara perquè sou joves. No passa res, ja us arribarà, no us vull tallar el rotllo. Però la idea és aquesta, és dir, si tu creus que una emoció, entre cometes, agradable, podrà dissoldre una desagradable. Però jo et demostraré, amb un exemple, si em doneu 40 segons, us donaré un exemple i us demostraré la fal·làcia de la psicologia Happy Flower. Vale? Mireu. Tu imagina que tu quedes amb algú, rotllo Tinder, no? Fas una cita amb una persona, no? Que te mola de puta madre. No la coneixes, anem a sopar. Vas a un sopar, rotllo Poblenou, tal qual, saps? Casinet de Poblenou, bon rotllo, sí? Vale. I tu dius, flipo con esta persona, vull dir, me mola. Comencem a parlar, puta mare, demanem el sopar, tu demanes falafel, l'altre demana, jo què sé, un tal, i bon rotllo, vinito, sí? Vinito, vale. Chiveca. Molt bé. Mentre estàs sopant, tu dius, calla que follarem. És a dir, aquí hi ha flow. Vale? Molt bé. De cop i volta, aquella persona, hòstia, comença a fer com una cara estranya i et fot una tralla a sobre del teu sopar. Vale? Buah! Pota tot el que ha menjat, el puto falafel, el vinazo agriao, tota la merda sobre el teu plat. Imagineu això, vale? Esteu allà sopant. Tu estaves de bon rotllo, Estaves super on fire. Buah! Tota l'olor de vomitera, sí? I aleshores tens una emoció bàsica que es diu fàstic. Entenem això? Bueno, hi ha gent que potser li podria posar cachondo i tot, No, tio. Siguem estadístics. És a dir, la probabilitat de que l'emoció que et vingui en aquell moment és de fàstic, de veure els trossos de falafel, trossos de pollastre, vino, guarro, és alta. Et ve el fàstic. I aleshores tu dius, pues jo no vull sentir fàstic. Jo vull pensar que això és marmelada de jo què sé, de navius. Tu penses que se't passa el fàstic? No. Difícilment. Pues aquest és un exemple de com tu no pots tapar una emoció bàsica. Vale. En aquest cas, jo com a eines per fer coses d'aquestes, a part de que l'has de deixar passar, vull dir que de l'endemà se te passa, No, i l'endemà potser folleu. I a lo millor després d'una dutxica, vull dir que l'emoció passa a condició de que no la gestionis. Perquè si allà comences, ai, no sé què, espera, respiro, pienso... No, ho estàs empitjorant. Exacte. Clar, si et passes una setmana obsessionat amb vaig a fer que el fàstic em passi... I et vas quedant enganxat amb el fàstic. No vull pensar més en allò. No vull pensar més en aquells trossos de pollastre vomitats, saps? I no vull pensar. I quan no vols pensar, què fas? Estàs pensant. Jo és que ara amb això m'has fet caure en una... No sé si estic sent massa tècnic, No. La nostra audiència ens entendrà. Sí, jo confio en ells, A mi m'agradaria preguntar-te pels cicles negatius. Per exemple, una cosa que passa molt és, per exemple, surts de festa i no lligues. I llavors entres en aquest cicle negatiu de no sé lligar, no puc, i encara lligues menys. Clar. Això com es surt d'aquest cicle? No és fàcil, tio. És a dir, la vida és sempre un sumatori de petites victòries. No? És a dir, tu vas construint la confiança. Jo crec que al final el que fa que posant aquest exemple, el que fa que un pugui lligar és tenir confiança, no? La confiança no és la seguretat. Aquesta és una altra gran errada. Quina diferència hi ha? Molt fàcil. La seguretat pressuposa que todo irá bien. I que és infal·lible. La confiança no. La confiança diu, si no va bé, me n'en sortiré, ja m'apanyaré. No? És a dir, la confiança preveu que pugui anar malament. La seguretat no. Si tu dius, jo vull fer el podcast i vull estar segur, però clar, aquí pot fallar qualsevol cosa, un cable, no sé què, pot passar qualsevol rotllo. La targeta... Exacte. Aleshores, què passa? La confiança és, hòstia, hemos perdido la targeta, bueno, pues trobem una altra, o fem tal, o mutegem aquest micro, ho fem amb un altre micro. La confiança et dona aquesta possibilitat. Aleshores, amb el tema de lligar passa això. Si tu no pots construir un camí amb petites victòries, costa molt després de recuperar, no?
aquella típica persona que potser se li ha passat l'edat, no? Saps quan tonteges als 14, 15, 16, que tonteges, i allà és un moment de construir aquesta confiança. Si tu pel motiu que sigui, perquè has estat malalt, perquè has tingut una pandèmia, perquè, jo què sé, perquè tens un tret de personalitat determinat, doncs clar, se't passa aquella edat i aleshores no tens aquella confiança, per tant, costa molt més poder fer l'aproximació. Sí, la confiança, per poder lligar amb confiança, es construeix en el període de 14-16 anys, més o menys. Amb el tema de lligar, òbviament, no? Que està relacionat amb l'adolescència, no? Amb l'adolescència, que és quan hi ha el despertar hormonal. Però en qualsevol àmbit passaria igual. Lluís, és a dir, en qualsevol àmbit, tu fas un podcast, hi haurà persona, òbviament, que agafarà el primer dia un micro i li surt de puta mare, i no té cap problema, ¿vale? Sempre hi ha, estadísticament, alguna persona que sigui així, però hi ha un altre, lo normal seria fer-ne 5, 7, 8, fins que dius, ja l'he pillat l'aire, esto, no? I estic més còmode, i sé que si m'equivoco en una cosa no passa nada perquè ho tallarem o ho farem el que sigui, doncs això és la confiança és l'habilitat que tu pots desenvolupar de que podràs apanyar-te, no? Jo no sé si en català es diu això, però apanyar-se, com dir, bueno, ja m'apanyo, no? Sí. Hi ha una cosa que et vull mencionar. Aquesta càmera, tenim el Víctor mirant molt cap allà perquè ho he pensat. Vale. No, porta't així, amb molta càmera. Exacte. Normalment aquí hi ha dues persones i les dinàmiques de direcció són diferents. Vale. Però intentarem fer un toc més frontal, però ja està, cap problema. Però això, fas xac i... Fas xac, pum i pam. O no, Molt bé, tio. Llavors, a mi una altra cosa que m'interessa sobre el tema de la confiança és la part de l'ego, perquè sabem que amb les petites victòries també estem construint això de l'ego, que jo dic la paraula, però no sé ben bé què vol dir. Bueno, no sé ningú, No, És una construcció. Sí, és un constructe, òbviament, però diríem que... Ho diríem pel·liculerament, perquè això no s'ha pogut demostrar, però la teva identitat, no? Hi ha una percepció que es diria mismidat. És, jo sóc qui sóc, ¿vale? Això és una percepció subjectiva. Okay. ¿Vale? Aleshores, hi ha una part que jo mostro i una part que mostro menys. Vale. La part que jo mostro estaria més relacionada amb l'ego. Vale. I aleshores jo puc estar molt identificat amb la part que mostro i no accepto res de la part que no mostro. Okay. Vale? Aleshores diríem que estic molt centrat en l'ego. Vale, o sigui, l'ego és un constructe. L'ego és un constructe, igual que el self, igual que qualsevol diríem, concepte psicològic és un constructe. Perquè no hi ha... No li han obert el cervell a ningú i li han trobat una creença, no? O li han trobat un pensament de no sé què. Clar, aleshores, en principi, estem parlant sempre d'hipòtesi explicativa de les coses que ens passen. Vale. Llavors, tenint en compte que l'ego és un constructe i que té a veure amb el que mostrem i el que no volem mostrar de nosaltres mateixos, com juguem amb l'ego perquè sigui una cosa positiva i una eina i el portem bé? És a dir, quins problemes pot tenir l'ego i com el fem servir positivament? A veure, precisament, mira, un dels llibres que jo tinc que parla sobre l'autoestima va una mica d'això, en el sentit de que, clar, generalment n'hi ha una part de tu que no acabes d'estar massa content d'aquesta part de tu, ¿vale? Això és humà. Li passa a tothom. Clar, si no et passa tens un problema, no? Et diríem, el que està encantat de conèixer és que diu, perquè jo soy perfecto. Bueno, doncs aquest té un problema i tothom se n'adona, no? Jo sempre dic que és com el que li canta la boca, no? Que se n'adona tothom, potser ell no. Però sempre tenim una part fosca, entre cometes fosca, perquè no és dolenta. Senzillament és que no estem massa orgullosos d'aquesta part, o no acabem d'estar del tots contents d'aquesta part, o a casa se'ns ha dit a la nostra infantesa que aquesta part era millorable, saps el que vull dir? Aleshores, jo crec que tenir una bona autoestima passa per agafar tot això i fer-ne alguna interessant de tot això. I si tu penses, per exemple, jo què sé, artistes que puguin flipar, jo què sé, no? Són persones que han aconseguit moltes vegades convertir allò que no es vol mostrar, allò que no era tan mostrable, en alguna interessant. Vale. No? Perquè la gent, quan és massa maca, no? És avorrida, també, no? El típic perfectito que va sempre ben vestit, que sempre... Saps? És avorrit. I de fet, i es nota. O sigui, les cançons que estan escrites des d'aquest
des d'aquest rotllo tan perfectito fa es pena. nota, i les que estan escrites des d'un punt de vista Més vulnerable. més despullat. Exacte. Però aleshores això és una capacitat que jo li dic, per mi forma part de l'autoestima, que és dir, això que em fa mal o això que jo no acabo diríem, d'estar orgullós de mi mateix, ho mostro, i ho converteixo en algo que és interessant, no? Jo, per exemple, quan jo estudiava, jo sempre explico que jo vaig estudiar en una universitat pija, catòlica i pija. I clar, allà els meus profes eren superpijos, saps? Gent bien, que tenen pasta, i aleshores havien pogut estudiar. Jo tenia un profe que havia après danès per llegir, pues, jo què sé, a Kierkegaard, no?, en danès, i havia estudiat danès perquè ell ho volia llegir. No van tenir un impacte molt gran, no?, la teva vida? No, sí, perquè mira, me'n recordo del paio, no?, de dir que clar, no?, que hay que ser gilipollas per irse a aprender danès, no? Jo pensava, hòstia, pues jo tinc feina, jo no me'n puc anar a viure a Dinamarca per aprendre danès, per llegir, jo podent-lo llegir traduït, no sé si m'explico, no? Aleshores, jo pensava, mai seré un psicòleg com aquests. Vale. No? Jo era un garrulo que venia del barri, venia de Nou Barris, havia estat boxejador, no sé què, doncs jo pensava, hòstia, jo m'avergonyia una mica d'aquesta part meva, com dient, hòstia, que psicòleg soc, no? Soc un psicòleg raro, no soc com aquests, tan bons. Clar, és donar-li el gir. I clar, aleshores jo crec que una de les coses bones que vaig fer en aquella època va ser assumir que, bueno, doncs, tio, tu ets de barri i tens un tipus de llenguatge i tens un background, i aquest background l'has de convertir en algú que sigui interessant pels altres. No vulguis ser un altre. Aprofitar les circumstàncies i treure'n I convertir-les en algú que dius, hòstia, pues vale, esto es un producto, no? És com dir, tens Chiveca és un producte. I després tu pots tenir un whisky de 1500 anys, no? Que és un altre producte. Però els dos són valuosos amb la seva manera, no? Clar, depèn del moment. Però clar, aleshores, si tu tens un tipus de persona, ets un tipus de persona i vols fingir que ets un altre, és una merda, això. Això seria l'ego, no? Està basat en l'ego, és fingir, no?, que sóc d'una altra manera, que no mostrar aquelles debilitats que jo tinc. O sigui, la clau, pel que he entès, de tenir una bona autoestima és acceptar-te tu mateix, o sigui, no intentar aparentar alguna que no ets. Exacte, la clau seria reconèixer qui ets, lo bo i lo dolent, millorar allò que és millorable, deixar de tractar de fer el que no faràs mai perquè mai seràs així, no? I gaudir de les coses que fas que estan bé. Perquè al final aquesta confiança que dèiem abans és sempre una confiança que està relacionada amb els altres també, no? En què tu facis una cosa i els altres també et diguin que està bé, saps? En contraposició a aquest missatge del llados i aquesta penya que és com els demás nos la sudan, ¿no? Me la sudan los demás, tú si quieres puedes y a ti no te hace falta nada. Jo crec que això és un missatge molt fals, no? Al final som en comunitat, no? Com de complicat és agafar totes aquestes idees, aquests conceptes i tot això que tu prediques d'alguna manera i fer-ho tangible? Perquè, clar, jo ara escoltant-te penso, això que m'acabes d'explicar m'ho pots explicar amb 10.000 exemples, amb milions de frases diferents, però perquè jo ho entengui del tot hauríem d'estar parlant cada dia, tota la vida, o t'hauria de tenir dintre el meu cervell posat. No, tio, només que compris els meus llibres, tio. Com es diuen? Psicologia punk, autoestima punk, i ara estic amb un tercer llibre, que no diré el títol encara. Però que estarà... Vale. I llavors la manera de divulgar... Al tercer llibre li foto canya ja dos i aquesta penya. Sí, Ben fet. I llavors el plan és, tu escrius llibres, difons xarxes per poder fer arribar el teu missatge perquè creus que és valuós per la gent, però no et fa por que es subdimensioni o que, al contrari, que sigui massa pobre aquest missatge que tu realment, que se't malentengui? Et fa por? Sempre hi ha por, no?, darrere de les coses. Sempre hi ha una quantitat de por, no?, de que les coses no siguin com un volia que fossin. Però jo penso que... A veure, arribo també amb tot això, arribo en un moment de la meva vida que jo soc gran, que jo ja he currat de psicòleg, he fet teràpies a punta pala, vull dir que, saps? Aleshores, jo estic gaudint molt de tenir un altaveu que pot ser les xarxes, internet o el que sigui, no? O els llibres, que són una manera de poder
explicar les coses que en 25 o 30 anys jo he vist a la consulta cada dia. Vale. ¿Vale? De com la gent patia, pues, intentant pensar una sèrie de coses que tu dius, bueno, que no és que estiguin malament, és que a tu no et funcionen, no? I jo crec que és molt important entendre aquest concepte, de dir que jo diré una cosa i les coses que jo dic no tenen per què funcionar-li a tothom. La meva pretensió no és que no estic amb una veritat generalitzable, sinó de dir, pensem què et pot anar bé a tu, no? I a partir de trencar una reflexió, que és el que deia, que al final ningú s'ha qüestionat, a partir de trencar aquesta reflexió, pues oferim una possibilitat diferent, no? Bueno, que es pot malinterpretar? Sempre, clar. Sí, sempre surt algun hater, tio. I sempre pot ser que a algú no li funcioni i hagi de buscar un altre psicòleg. Clar, no? Aquí jo sóc el primer, que li he dit a vegades a pacients, mira, jo no t'estic funcionant, i això també, jo crec que és un acte d'honestitat. I ser sincer i digue-li. Sí, clar, és a dir, no, ni et vull seguir cobrant pasta ni perdre temps, ni tu ni jo. És a dir, que al final no sóc infal·lible. Hi ha hagut alguna vegada que se t'hagi pres el teu discurs, la teva filosofia, com per algú conservador, un plan que soni antic? Perquè, no sé si m'entens, que al anar a la contra del well-being i tota aquesta d'això, que el teu missatge soni conservador. És possible? Podria passar, tio. Podria passar. El meu missatge és el que és, i jo no sóc tampoc un erudit que sigui capaç d'estar al dia de totes les corrents actuals d'això, no? És que ho dic perquè quan et vaig veure per primera vegada l'altre dia, quan vas venir a donar la xerrada, clar, ens van dir, bueno, vindrà un psicòleg a explicar com afrontar el treball en equip. I clar, jo m'esperava el típic discurs de, bueno, gestioneu els problemes, feu-vos abraçades, i vas venir tu i vas començar a repartir. I ens vam quedar tots flipant. El pobre Víctor Alonso també em mirava així com dient, hòstia, però este tio que m'està dient. El Víctor es va quedar flipant. I clar, o sigui, a sobre, en una carrera d'audiovisual, així, diguem-ne, super progre, digue-li. Sí. No sé, és que tampoc ho vull fer polític, No, però... Però això, i tothom es va quedar flipant. I a mi em va encantar. A mi em va encantar, perquè és en plan... Jo també crec que la societat, hi ha com un accés aquest de conformisme o de només buscar és que ho tenies apuntat aquí, l'adonisme i l'individualisme. I potser a vegades, saps, el discurs aquest d'acota al cap i no, és que la vida és una merda. Bueno, hi ha una part, tio, que... A veure, jo no vull dir que... És a dir, no vull ser un pessimista en el sentit estricte de la paraula. Jo no penso que la vida sigui una merda per força. No. Jo el que dic és que la vida té merdes. I el que és absurd és pensar que tu no les tindràs. Clar. I que si tu fas una màgia... a tu no et passaran merdes. Això no és cert. Facis el que facis. Facis el que facis, tothom igual que tothom té un melic, pues tothom tindrà una visita de la merda en la seva vida. N'hi haurà gent, i de fet hi ha gent que a vegades dius, hòstia puta, aquesta persona sembla que tot, no? Que tot li tingui que anar malament. Que li caigui tot, perquè hi ha gent amb més sort i gent amb menys sort. Hi ha gent que li passa. I hi ha gent que té més sort i que la vida potser pues, l'ha favorit una mica més, però en realitat tothom té moments de patiment. I jo penso, com a éssers humans, em sorprèn que la gent pensi que no s'ha de patir. Ja. Quan el millor és dir, bueno, pues, quan toqui patir, patirem, i quan toqui no patir, pues, no patirem i gaudirem. I quan estem un dia fotent una paella amb els col·legues i prenent no sé què, pues, estarem de puta mare, però potser l'endemà pues, tindrem un col·lega que s'ha estampat amb un cotxe i és una puta desgràcia. I aleshores també hem de saber que això forma part de la vida. I vosaltres sou joves, però jo crec que no se us ha de tractar tampoc com ingenus, no? No, home, no. Clar, i aquí la metàfora de l'equip, del treball en equip, pues, també és una metàfora que a vegades és una mica naïf, perquè dius, a veure, la metàfora de l'equip. Pues si tothom té un interès, que cadascú té el seu. Aleshores, diríem, ser capaç d'aconseguir que un grup humà treballi amb un objectiu en comú, ¿vale? Això no té per què ser formar un equip.
com el que pensem nosaltres que és un Barça o que és un, saps? Vale. Clar, al final és un grup humà que treballa junts amb un objectiu en comú, però després cada persona té una agenda privada, saps? Té uns interessos, hi ha una competència interna a l'equip, potser hi ha dues persones que poden fer la mateixa cosa, no? I si te puedo joder, no és nada personal, però prefiero hacerlo yo, saps? Són coses que passaran i això fa que liderar un projecte pues, costi tant. Si no, tothom seria... Quin és el bon líder? No, jo no sé, tio. Mira, anava a dir, tothom seria Guardiola, no? No sé, és un dir, no tinc ni idea perquè no el conec, però em refereixo que... el que sé és que un líder no estarà en una escola de lideratge. Jo no m'imagino a un gran líder en una escola de lideratge on li diguin, no, és que mira, per a ser líder, no? Un líder... Es pot aprendre a ser líder? Jo crec que no, jo crec que la penya et posa de líder perquè et veuen algú i diuen, pues este es el líder y lo seguimos, no? Però si ja has d'anar a fer un curs de líder, ja no ets de líder, no? Ja no sé com ho veieu vosaltres, però... Jo, sí, personalment... És com que ho mates ja, tio, no? Sí, és que hi ha una cosa que us comentant, no? Que tothom té merdes, però al final el truc és enfrontar-s'hi. M'agradaria tornar una mica enrere perquè tinc una mica de controvèrsia per tu, vale? En els últims 20 anys, l'obesitat ha augmentat significativament a Espanya. Segons el país, més de la meitat d'adults i un terç de menors pateixen obesitat. I a nivell global, l'obesitat, segons la OMS, les dades s'han triplicat des de 1975. De la mateixa manera, ha augmentat les tendències de gordofòbia i, en conseqüència, el moviment de body positivity. Això també està guanyant força. Llavors, què li diries a una persona que està gorda? És que depèn. L'altre dia venia una senyora i em portava la seva filla de 14 anys i em deia que l'enviava la nutricionista perquè la nena deia que compensava amb el menjar, no? La mare tenia més sobrepès que la filla. I aleshores, clar, em deia que... Jo li vaig preguntar quant de temps fa que portes a la nena a fer nutricions i coses d'aquestes. I em va dir que, des que és petita, la nena sempre està a dieta. I clar, jo deia, pues, si està a dieta i té sobrepès, també el missatge que tu li estàs donant a la teva filla és que a tu no t'agrada la teva filla, no? Vull dir, la primera que està donant-li un missatge que és contraproduent, sí. No? És a dir, jo te llevo... No, porto... Clar, entenc que la persona ho vegi des de la perspectiva de la salut, no? És a dir, vull que la meva filla estigui sana, però si tu fas menjar saludable per la teva filla aprèn a menjar saludable, pot ser que tingui sobrepès, no passa res perquè tingui sobrepès. Hi ha gent que té més pes, hi ha gent que té menys pes, vale. I nos tenen que gustar tots igual. La gordofòbia comença a casa moltes vegades, no? De dir, si ella ja estava jutjant a la seva filla, no? A mi em venien ganes de dir-li a la senyora, fes tu dieta primer, no? Baixa tu els primers 25 quilos. I liderem amb exemple. Filla, clar, no? I li vas dir? No em vaig atrevir. Perquè si no paga. No, vaig pensar que no, que a vegades has de pensar si allò que diràs ajuda o no, no? Vale. No sempre es pot ser tampoc tan sincer, sincer, no? Però, clar, el que jo pensava és quin missatge li estem donant a aquesta nena, que tampoc tenia, vull dir, saps? No era una besa mòrbida que diguis... Bueno, és una nena que potser tenia una mica de sobrepès, tothom preocupat amb això, ella intentant no menjar coses que després, quan no me mires, me voy a comer una bolsa de patates, saps? Bueno, i jo crec que això que tu has dit, és que la gent menja merda, tio. La gent menja merda. I per què menja merda? Aquest seria un altre tema que podem parlar, no? Que és a dir, qui es beneficia de que la penya mengi merda? I vegis a la penya amb ampolles de 2 litros de Pepsi que són més barates que una ampolla d'aigua. Bueno, pues a mi me sale un poco la vena roja aquí, no? Perquè jo penso, hòstia, qui es beneficia d'aquestes menjar processat que està claríssim i demostrat que és menjar que és verinós, vull dir que... I aleshores, si no ensenyem a la gent a menjar bé i menjar bé és car, no? Menjar bé és car, menjar coses saludables és car, les fruites i les verdures són cares, és més car comprar-te una escarola que comprar-te una bossa de Lay's, no? Aleshores, tenim un problema amb això. I això als Estats Units, o sigui, és encara més... És endèmic. És molt bèstia. Bueno, no, és que, però, a més, és molt... és a dir, hi ha una barrera socioeconòmica aquí que és molt important. És a dir, a més nivell sociocultural, menys sobrepès. No? Hi ha menys nivell sociocultural, no? Menys poder adquisitiu, més sobrepès. Per què? Perquè es menja més barat i es menja coses que no són... Aleshores, hem aconseguit que la gent pugui menjar, tothom pugui menjar
coses barates, no? Però que... Ningú es mor de gana, però... Però amb aquest problema, no? Es mor amb una cosa. Llavors tu... Ojo que jo parlo d'això sense saber, Vale. Llavors tu, perquè he vist que has tret el hate contra les grans corporacions, el que has pogut, això forma part de la teva personalitat? És a dir, la part de També ser punk, subscric, a part de missatge, és tirar hate als de dalt? No, tirar hate per hate no, però sí que em pregunto coses. Jo em pregunto coses i em pregunto per què està passant això, no? És a dir, és tot culpa de la gent? Jo em pregunto, com a psicòleg, el psicòleg, clar, no sóc un sociòleg, no hi entenc massa dels moviments socials. Jo treballo com a psicòleg en el one-to-one. Okay. No? Jo veig una persona i veig una altra persona. I aleshores jo em pregunto si realment aquelles persones que jo veig són les culpables de tenir un sobrepès. Vale. I quan hi ha un discurs de pseudoentrenadors o de pseudogurús que li diuen a la persona tu no sé què, saps? Jo penso, bueno, no estem tenint en compte moltes coses que li estan passant a aquella persona. I és que el menjar és car, que l'accés a l'alimentació saludable i biològica és cara, que tenir coneixements de nutrició és car, saps? És a dir, són coses que, clar, tu dius, no tot és, a veure com ho diré, no tot és responsabilitat de l'individu. I hi ha tot un enfocament de psicològic o de coaching o d'aquest tipus de personatges de gurús que li donen tota la responsabilitat a la persona. I això no és cert. Saps el que et vull dir? Això és un concepte que ens persegueix avui en dia a nivell de societat. Ens han promès que si ens fem responsables de la nostra pròpia vida podem aconseguir tot això que volem, tot el rotllo, i tornem a estar aquí. La promesa del liberalisme. La pregunta és qui se'n beneficia d'això. I segurament té avantatges, pensar això. No dic que sigui... No ho estic demonitzant. Però ara, per exemple, hi havia el reel d'aquest noi que ha guanyat la medalla de natació artística o no sé què, que li han fotut hate de rotllo homofòbia a saco, no? I el xaval surt allà pues, una mica defensant-se com dient, joder, la gente, ¿no? Y yo pienso, que es culpa de ell. ¿No? Okay. ¿Es responsabilidad teva que te estás ofendiendo porque lo que te están diciendo? ¿O es responsabilidad de una societat saps? Que, no? Que d'alguna manera no està respectant que una persona vulgui fer un esport i que té un sacrifici per aquest esport i que està visibilitzant un tipus d'esport, saps el que vull dir? Sí. I això no ho veiem. I aleshores la gent entra a saco, que és molt fàcil això, perquè això és el dolent de les xarxes, o diríem és una conseqüència immediata de les xarxes, que quan hi ha hate es multiplica per 20 perquè és molt més fàcil fer hate que defensar, no? Això és com el bullying. Clar, tio, és com el bullying, no? Tu el bullying en una classe és molt més fàcil posar-te en el costat del bully que no a posar-te a defensar a la persona que és víctima d'això, no? Llavors clar, a mi em sorgeix el dubte perquè jo he intentat anar a teràpia algunes vegades, no m'ha acabat d'anar bé. Si ho has intentat, no ho has fet, ho has intentat, Vale. Tu com s'ataca un pacient des de... És a dir, què estem fent? Estem revisant la ideologia, ataquem a la ideologia, ataquem a les eines que li podem donar a aquella persona per resoldre els problemes que té a la seva vida. Com planteges tu el que és aquest creixement o aquesta solució? No. T'has de liar sempre amb el pacient. És a dir, no pots atacar la ideologia del pacient. Has d'utilitzar. No? Jo crec que una de les coses per mi que són més importants del treball de la psicoteràpia és el que jo dic, la utilització. Tu has d'utilitzar el marc de referència a la persona. No pots anar en contra. Ara, amb aquell marc de referència tu pots fer coses. Val? Pots ajudar a flexibilitzar coses, pots permetre que la persona se n'adoni dels límits que té aquella manera de pensar, no? I de com aquell pensament que té aquella persona el limita en algunes situacions, pot ser que accepti la limitació o pot ser que digui, pues cambio lo que pienso, no? Vale. Cada cas serà una mica diferent. I llavors, aquesta és la feina interessant del psicòleg, no? La teva feina és entendre, no? I trobar la manera de, dins del que tu entens d'aquella persona, on estan els punts clau que pots fer servir per aconseguir un canvi. Per aconseguir un canvi que la persona vol. Exacte. No el que jo vull. Perquè jo a vegades em passa que penso... no? Amb poc faríem no sé què perquè tu faries això. Jo el convertiria en una altra persona. Clar. Vull dir que això és humà, no? I, en canvi, el que has de fer com a professional és, no, jo em paro amb aquella persona quin és el seu patiment,
què necessita o què està pensant ella que necessita aquesta persona, i aleshores anem a veure, funcionant com tu funciones, com aconseguim que estiguis millor. I aquest, per mi, és el treball estratègic, que és el que més catxondo em posa, perquè, clar, és a dir, no es tracta de fer el que jo faria, que aquesta és un altre fallo de l'autoajuda. Et diuen, jo vull ser això, i la teva feina és convertir... O sigui, és més semblant a un entrenador. Tu imagina't un entrenador que dius... Jo vull tenir bíceps. Jo vull ser... Exacte, pues ¿cómo lo haremos con tu brazo? Si tens un braç llarg, no és igual que un braç curt. O si no tens braços, igual una altra cosa. No? Aleshores, cada cas és molt diferent, i això és lo guapo. Per això jo rajo de l'autoajuda, perquè jo penso, si jo faig un llibre de com vas a tenir un bíceps, no estic tenint en compte que hi ha gent que no en té, que hi ha gent que té un braç curt, que hi ha gent que té un braç llarg. Vale. I aleshores tu ets gilipolles si no tens bíceps perquè t'has comprat el llibre però no tens bíceps. Saps el que passa? I això és una mica la pega que jo li veig amb aquestes coses, no? Què és l'autoajuda? Com la defineixes? No, l'autoajuda hauria de ser algo que facis tu per ajudar-te a tu. Clar, aquí és un altre... Si vols és un altre... Constructe. Un altre constructe una mica gilipolles, perquè dius, a veure, si l'autoayuda la escribo yo, ya no es autoayuda, te estoy ayudando yo, no sé si m'explico, no? Sí. És a dir, si tu compres un llibre meu i el meu llibre t'ajuda, no és autoajuda, és un llibre que t'ajuda meu, no? Aleshores l'autoajuda tindria que ser un llibre que escriguis tu, no? De dir, espera, que jo l'escribo. Clar, no? Al final, si tu t'apliques al teu llibre sí que és autoajuda. Exacte, aleshores és autoajuda. Clar, llavors, igual els llibres d'autoajuda són més pel que els escriu que pel que els llegeix. Ja, clar, ja està, I llavors no? falla i no sabem per què, no? Perquè si jo vull tenir bíceps, escric com he fet per tenir el bíceps perquè ja el tinc, dic, mira, aquest és el llibre però de com jo tinc el missatge és culpabilitzador, bíceps. perquè el missatge com és que depèn de tu, si falla, ets gilipolles. Vale. És a dir, al final, i això és el que jo he vist en 25 anys, de gent que m'ha dit, es que me he leído el libro de tal y el libro de tal y intento hacerlo del libro y no me sale lo del libro porque yo estoy fatal. Y digo, no, es que el que està fatal és el libro. Tu estàs normal. Oi que m'enteneu? És a dir, la gent es culpabilitza de no ser capaç de posar en funcionament una cosa que t'està dient un gurú, perquè no és capaç de pensar que allò que diu el gurú, bueno, és l'opinió del gurú, clar, però no és una realitat. No aplica el seu cas, exacte, potser. Podria no aplicar el seu cas. El gurú és com el tema del líder, que dèiem, si vas a un curs de líder no ets un líder, però és que hi ha gurús que van a cursos de gurús i es converteixen en gurús. I llavors en gurús cutres. Sí. Tu et consideres gurú d'alguna manera? Sí, tio, sóc el puto gurú, tio. Ets el puto amo dels gurús, L'altre dia em deia el meu fill, tú eres el gurú de los antigurús, tío. El gurú de los serías como el gurú de los antigurús. No sé, la paraula gurú em fa una mica de risa, la utilitzo molt per riure. Vale. Jo crec que no, jo voldria no ser-ho, però probablement, igual que he escrit un llibre que raja de l'autoajuda, però està en la prestatgeria d'autoajuda. Així és la vida paradoxal, tio. La ironia, no? Fa servir molt la ironia, el sarcasme, és a dir, per facilitar el teu missatge, ataques amb ironia i sarcasme? Jo crec que les coses passen molt millor amb humor, no? És a dir, he tardat, no us creieu, que he tardat temps en arribar a pensar que les coses podien dir mig en conya i ser serioses, no? Jo vaig riure molt, quan vas venir. Sí, per això et dic, no? Però he tardat, perquè al principi jo pensava que era poc seriós i que com a psicòleg s'havia de ser seriós, com profund o com donar... Yeah. Fins que al final vaig pensar que era molt més proper, jo aconseguia ser més proper utilitzant l'humor o utilitzant pues, això, el que el Magí deia. Una habilitat que jo tinc o algo que em surt natural, que és tenir aquest punt, si vols, d'ironia o a vegades sarcàstic, no? Quines eines fas servir per connectar millor amb la gent? Perquè ara ja has dit el nom de Lluís i ja has dit el meu. Què passa si no dius... Sí, això és entrenat? Està entrenat, això? Quan era petit, tio, el meu pare... Els meus pares van tenir molt poca formació. Els meus pares, clar, havien viscut la postguerra, no? I havien anat a l'escola fins als 10 anys o així. El meu pare va anar fins als 11, la meva mare fins als 10. Per tant, eren persones que no tenien massa formació. Vale. Eren intel·ligents, però no tenien molta formació acadèmica. I el meu pare va aconseguir, quan era gran, vull dir, ja treballava en una empresa, no sé què, i aleshores va fer un curs que es deia «Cómo ganar amigos e influir sobre las personas»,
que era un curs que estava de moda en l'època, d'un que era com el YA2 de l'època, no? Vale. Ell el va fer. Era el curso de Dale Carnegie, un curs americà, que es feia unes reunions i aleshores l'home parlava, bueno, era un curs que t'ensenyaven a parlar en públic, que t'ensenyaven pues, a com cuidar de les persones, i aleshores el meu pare tenia el llibre. ¿Cómo ganar amigos e influir sobre les persones? Encara es ven, és un bestseller, és un long seller d'aquests llibres que es venen com la Bíblia tota la vida, no? I amb aquest llibre he trobat pocs llibres que siguin millors. És a dir, tot i que és un llibre antic, no? I jo què sé, igual dels anys 30 del segle XX, no? Però bueno, parlava d'això, de com la gent li agrada que li diguin el seu nom, o com la gent li agrada que la recordin, o que el somriguin, o que miris als ulls a la gent quan et parles. Coses que dius, de puro òbvies, no? A vegades no les fem. Jo vaig fer una vegada un curs, tios, em van contractar una vegada un curs de la Caixa, i l'objectiu del curs era que els caixers mirin a la cara a la penya. I jo em pagaven per anar allà a dir-li als cajeros que treballaven allà... Mira'ls la cara. Mira la cara al teu client, no? Però és que després ho he fet amb metges, això. Perquè els hi passa. Tu ara vas al metge i moltes vegades, com tenen que omplir tantes coses a l'ordinador, pues estan a l'ordinador i no em miren, em pregunten, ¿usted fuma, usted no fuma, usted hace no sé qué? Y yo els dic, tío, pero mírale la cara, párate un momento, mira la cara y luego sigue apuntando. Si no, ¿sabes? No fa falta que... tu pots escriure, doncs mira, són coses que la gent necessita. Necessitem ser mirats, necessitem ser reconeguts, necessitem que ens tinguin en compte, tio, si no la gent la lia. Què busca la gent? O sigui, què busca? Tens alguna teoria, superteoria? Sí, jo tinc una teoria, què busquem en el fons? Tinc una teoria barata, però que pot funcionar. I és que la gent busca 3 o 4 coses bàsiques. Busca ser estimada, número 1. Tu fas les coses perquè t'estimin. I deixa't de hòsties, saps el que vull dir? M'és igual si ets el YA2. Fas burpees i te compres un Lambo, per què? Pues perquè la gent et miri, que és una manera de que et donin un reconeixement. Aquesta seria la segona cosa. Una, que m'estimin. 2, reconeixement. Vale? És a dir, que la penya et digui, hòstia, que bé que fas això, això és molt important, i això són coses que t'han de dir, que t'han de donar els teus pares, no? Els teus pares t'han d'estimar, t'han de donar reconeixement. Després, un altre missatge que és molt important és que sentir-te acceptat. No? És a dir, que allà on vagis, tothom té una necessitat de sentir-se acceptat. I de que no et facin de costat i que no et deixin en un racó, no? De formar part. Exacte. Igual hi ha gent que no necessita tampoc massa meneo, eh? Bueno, clar, això cadascú. Això ho sabeu, vosaltres, que deu per fer un sopar, pues sempre hi ha un que es fa una mica el ronso, que l'has d'anar a buscar, no? Que igual perquè va de campió o el que sigui. Però tothom necessitem, no? És que, clar, no em veu dir res, pues no he vingut. És que, clar, com no em dieu res, saps? I aquell que t'està dient és que a mi no m'estàs mirant, no? O no m'esteu acceptant. Són coses així. Necessita més... Clar, i l'altre és el suport. És sentir suport. És sentir que et donen alè en les coses que tu vols fer, no? Tu pensa, ser un criu i quan volies pujar-te a un arbre, com reaccionaven els teus pares? Si et deien, vinga, va, puja, o anem en cuidado, anem a veure com fem, o et deien, no pugis, que te'n fotràs, no? Doncs això també és un missatge que els teus pares et donen de dir, confiem en tu i anem en compte, però ho fem, o no t'arrisquis, no la caguis, saps? Doncs això és donar o rebre suport. Si tu tens una parella, la teva parella té un projecte, què vol aquella parella? Doncs que li donis suport. No fa falta que li facis o no fa falta que li arreglis, sinó que li diguis, vinga, que, hòstia, mola això que tu vols fer, no sé què, hòstia, que guapo, i tu et mostres interès d'això, però això és donar suport. Existeixen casos de parelles que competeixen entre ells? Sí, clar, tio. Tot existeixen casos de tot. De tot. Clar. Però n'has tractat algun o tens insights? Avui he vist avui vaig a un gimnàs a fer peses, i és un gimnàs de gym bros. Vale. I aleshores ha vingut un allò super gym bro vellejo.
Vale? Jo puc ser el pare de tots. Però és Tove Gimbros. I aleshores ha entrat una i m'han dit, esta tiene un OnlyFans, és OnlyFans, i diu, y ha salido con 3 y un perro, no sé què, i es veu que rulava el vídeo de l'OnlyFans de tal. Jo pensava, hòstia, és molt heavy això. Que avui dia hem perdut també molt la capacitat de tenir intimitat, no? I aleshores en l'OnlyFans, pues clar, la paga amb un descapotable, no sé què, 23 anys, OnlyFans, 30.000 pavos al mes, vive en Andorra, y hace tríos con un perro y con no sé què. I clar, jo flipava. Tríos con un perro? Sí, es veu que hi havia uns vídeos. Com funciona això? Bueno, pues amb un altre i un perro, tio. Sí. Sí, un trío i un perro. Clar, no. Un trío con un perro, 2 y el perro. No, el trío con perro. Y el perro involucrado, el perro follando con lengua. No. Home, clar, coño. Que això és il·legal. Home, no ho sé, OnlyFans, tio, jo no ho sé perquè no ho he vist. La zoofilia és il·legal a Espanya, 100%. No, però viu a Andorra. Diu Andorra, tio, eso fagia, no sé, igual comértelo, però... Claro que vull dir que clar, al final, si tu tens una parella que fa això, li donaries suport, no li donaries suport? Els pares d'aquesta noia li donen suport, no li donen suport? Això és important. Com es gestiona això, si els teus pares no et donen suport en el que tu vols fer? És una gran carència, tio. Si tu has tingut tota la vida la sensació de que no tenies el suport dels teus pares, que això no vol dir que no t'estimin, Et poden haver estimat amb bogeria, però igual tu, ara m'ho invento, pues volies ser, jo què sé, jo mateix, jo volia ser boxejador i el meu pare deia, però això és una merda, no? Sí. Pues això és no tenir suport. I clar, bueno, pues jo ho vaig ser, i ho vaig fer, i ho vaig fer a saco, saps o no? Vale, però és una carència, tio, quan no tens aquest suport. Jo moltes vegades penso, jo que he tingut crius i quan érem petits i a vegades et trobaves un col·lega i aleshores el meu fill se m'agafava i es posava darrere meu, no? Se m'agafava de la cama quan era molt petit. Jo em trobava un col·lega i potser li feia una abraçada al meu col·lega, saps? Però el meu fill es quedava darrere i s'agafava a mi, a la cama. I jo pensava, això és com una segona pell que el teu pare et dona. Perquè, clar, també jo podia haver dit, pues le das un beso al tío Paco, saps què? O, no hagas eso. Clar, però si aquella criatura, jo pensava, necessita sentir que estàs, tio. I això, fixa't tu quina tonteria, si no ho has tingut, és una carència. Que el teu pare no té per què saber-ho, ho ha fet de bona fe, no? Fer-li petons a no sé qui, vull dir que no és a mala fe, però la criatura pot rebre a vegades missatges que dius, hòstia, però esto... I això després es manifesta en la vida, en general, no? Això és el que explico en el llibre d'autoestima, punk, no? Això com es manifesta això en la vida i et fa sentir a vegades que tu vals menys que els altres, no? O que tu... Senzillament perquè t'ha faltat alguna d'aquestes vaines, no? Llavors, quin consell li donaries a la gent que està a punt de ser pare-mare, pare-mare? No, tio, no, consells... Ser buena gente, tio, clar. És que no n'hi ha pares perfectes. Vale. No llavors, no hi ha gent perfecta? Tret de Pep Guardiola, crec que no. És a dir, l'únic perfecte... Ets del Barça, No, soc de Pep Guardiola. Ets de Pep Guardiola, Sí, si se'n va entrenar a Aràbia Saudí, em faré d'Aràbia Saudí, aunque... Què t'agrada? Què és el que t'agrada tant? No, faig conya, perquè té aquesta pinta que sembla perfecta, no? Que parla bé, que no sé què, que li queda bé la camisa... Home, està molt a prop de la perfecció. Clar, i aleshores el tio tal, i sap sempre el que ha de dir, i és com molt correcte, però en canvi quan ha d'apretar, apreta, quan ha de dir ens aixequem vendora, no? Vull dir que és un paio que diguem, que està ratllando la perfecció. Si diguessis de tirar hate al Pep Guardiola, per on li tiraries? Em costa, tio. Em costa, perquè sóc molt mitòman. No, li tiraria... A veure, ell deu tenir molts haters dintre de l'equip, perquè, clar, quan tu has d'exercir un lideratge en un equip on tota la penya, el més tonto, saps, guanya 20 quilos a l'any... Clar. Pues tu has de posar una sèrie de límits que aquests límits, òbviament, es converteixen en hate d'alguns que han marxat de l'equip. I d'egos, no? Bueno, d'egos, i a vegades l'haurà cagat també, perquè òbviament no serà perfecte. A vegades haurà interpretat que este tio no sé què i a lo millor no. Pues s'ha guanyat hate de molts jugadors. Però ser entrenador de futbol vol dir gestionar egos, i sobretot a aquest nivell. Clar, ser entrenador de futbol vol dir, jo inclús diria, ser capaç d'estar
fora dels egos, és a dir, en el fons hi ha algú molt maquinal. Jo no sé si heu vist una pel·li antiga del Brad Pitt que es deia Campo de Sueños, em fa l'efecte que es deia. No. Està basat en una història real. El tio fa d'entrenador d'un equip de béisbol. Vale. I li ofereixen fer d'entrenador d'un equip de béisbol i aleshores el paio és un equip ruïna, no? Un equip d'aquells que... típica. I el tio agafa un que és un economista i a l'economista... es diu Moneyball, aquesta. Moneyball, en anglès. Sí, pues Campo de Sueños, sí, Moneyball. I a l'economista comença a fer estadístiques i li fa fitxar jugadors que estadísticament, com dient, però este es un gilipollas, no, que este tío es el que tiene las mejores estadísticas de no sé què. I construeixen un equip, després l'han imitat molt amb aquell tio, no? I on els egos estan a part. És pura matemàtica. Jo crec que hi ha alguna d'això, també. Guardiola. Clar, és dir, al final és un equip que fan pura matemàtica i mentre estàs aquí jugant i dones rendiment, te queremos un huevo i quan no, sales i fuera. Clar, això, al final ets un merchandising. Els jugadors deuen patir, també, no? El que passa és que, clar, nosaltres que som desgraciats pensem, pues ja els hi paguen, no? Que pateixin que ja els hi paguen, no? Però no deixen de ser persones humanes, eh? Sí. Això sí que és veritat. A tu et queda, perquè tenies la secció aquella de... Sí, de fet tinc més preguntes que ens ha fet la gent. Vas bé? Sí? Tenim l'ego ja hem parlat, estrès n'hem parlat, ma germana també l'hem tret... Pots parlar de tu? De què podem parlar de mi avui, Lluís? Què tinc per treure? No ho sé, això... Tu tractes problemes personals en plan... Podem muntar una teràpia aquí? A veure, Puc tio, fer una microconsulta o és no? tonto Rajoy, tio. ¿Era tonto Rajoy? Sí. Pues ya está. Ah, vale. Jo no sé, perquè se hacía el tonto, potser es feia el tonto. No, tio, és I impossible, és impossible Ho era de veritat. imitar-ho també, tio. No. I, tio, és que tot el que són els meus problemes personals, vale? A part de lo tonto que sigui Rajoy i la repercussió que tinc a la meva vida, té molt a veure amb tot el que són cicles i addiccions, no? Tendències obsessives. Jo soc una persona molt obsessiva. Vale? I llavors, últimament, jo vaig tenir problemes amb la marihuana en el seu moment, amb el tabac segueixo tenint problemes, i llavors amb la beguda també tendeixo a tenir problemes, però aquestes últimes 2 setmanes el meu problema principal ha sigut el sexe. És a dir, a mi m'és igual la logística del sexe, si fa mal, si fa mandra, si causa problemes... Si fa mal a un altre o si fa mal a tu? A mi. Si fa mal... Això em sap greu, en plan, jo la part de responsabilitat és una cosa que m'agrada cuidar, perquè sé que és el meu problema i que si a mi m'agrada molt el sexe, jo em busco la manera, passo les meves penes i practico tant com puc. Llavors, ha arribat un moment, no?, que jo sé que la meva part preferida del dia o el que més feliç em fa al llarg del dia és el rato de masturbar-me o el rato de follar. Com puc sortir d'aquest cicle d'obsessió pel sexe? I per què hauries de sortir? Perquè em fa mal la pirula, ja. Ah, vale. Sí, és un tema físic de que... Un tema físic... tens ferides a la polla, ja. Sí, i de que estic no anant a dormir perquè o m'estic masturbant o estic quedant amb algú a partir de les 2 del matí. Masturbes veient vídeos o...? Porno, no. El 20% de les vegades ho vaig deixar durant 3 anys perquè era un problema que sí que vaig tenir al meu moment, però ara mateix no tendeixo. Però és un recurs que faig servir, a vegades. I et ve de cop? És a dir, tu estàs tu al teu rotllo, potser llegint un llibre de filosofia i de cop dius, hòstia, ara follaria. No. O estàs involucrat en històries on diguis, hòstia, que follarem o no sé què. També. És a dir, dediques part del temps de la teva vida quotidiana a planificar tot això? Sí, és una cosa que em passa. I l'altra és que també té molt a veure amb el meu estrès i tota la meva ansietat. Més estrès, més possibilitat de que et passi això. Es trasllada allà, sí. I llavors, per mi el problema més gran són les rutines. Vale? Jo em desperto al matí i em puc arribar a passar 4 hores seguides fent una sessió longeva perquè la promesa de masturbar-me és que no m'hauré d'aixecar, no hauré de fer feina i m'ho passaré bastant bé. Llavors, m'agradaria trobar la manera, perquè el problema que estic tenint, em costa molt trobar satisfacció en la meva vida en general. Generalment, quan hi ha l'abús de qualsevol comportament, és una manera d'evitar el malestar, no? Sí. És a dir, que en el fons la pregunta que caldria fer-se és, en realitat, què és el que et causa el malestar de base? I per què al final has d'acabar
fent qualsevol tipus d'activitat d'una manera compulsiva, no? Potser ha sigut massa gràfic, no calia tanta graficitat. No, però està de puta mare, està està guai. El que passa és que, clar, necessitaríem fer moltes preguntes per poder acurar com ajudar-te. Tu exerceixes? Però jo, clar, tio... Quantes consultes fas al dia, més o menys? No, ara sóc un autor famoso, tio. Ara faig menys. Ara cobres més? Sí, no estic malament, tio. Ah! Ara faig ràbia. Va vendre molt, no, el teu llibre? Sí, s'ha venut molt. Sí, segur. Vale. Però el llibre guanyes poca pasta, Sí? Sí. Jo cobro €1 amb 9, Fuck, és que això és... €1,9 per llibre. Brutos. Què val el llibre? 20, 19 amb 90, cobro un 10%. Jo cobro un 10%. Com és això? Clar, aleshores, imagina, per cobrar 50.000 pavos en llibres, quants llibres has de vendre? 50.000. Sabeu que el 93% dels llibres que es publiquen a Espanya no venen més de 500 exemplars, tio? El 93%, sí. I per què escriu La això? indústria I com editorial... com es sosté la indústria? Perquè hi ha aquest 7% que ven a saco. Però l'altre 93% ha de fer una altra cosa. Palman. Jo tinc una amiga meva, per exemple, que té una comunitat, tinc una molt bona amiga, que té una comunitat de 85.000 persones que li compren formacions i no sé què, van fer un llibre sobre el seu, que és una experta, vull dir, no és la Pedroche escrivint sobre maternitat, és una experta, i ha fotut un llibre, tio, i ahir em deia, per WhatsApp, em deia que enviaven a cremar els llibres. No s'habían venut y aleshores li feien una oferta de saldo, ¿los quieres? Te lo vendemos por de esto porque los voy a quemar. Potser si la Pedroche fa un llibre escrivint sobre maternitat... No, l'ha fet un. A la broma i ven moltíssim més, clar. Clar, ven moltíssim més, perquè, clar, la indústria editorial el que vol és vendre llibres. Llados vendria molts llibres. Clar, vendria moltíssims. Llavors, clar, tu part de llibres també fas xarxes, la part de bretxa digital, com la portes? Perquè tu tens 60 anys, ens has dit. Ja, tio, sóc un abuelo, tio. Què onda, però no ho sembla, però tu entres al feed d'Instagram i no ho sembla. A tu t'ho porta algú. No, ho faig jo, Sí, home, hòstia, el Lluís m'ha escrit a mi, no? Sí, no hem parlat. No, hem parlat per Instagram. I, hòstia, tio, que no sé què, que vull que vinguis al podcast. Bueno, va, vinga, va. Sí, I t'apanyes i ja està. Sí, però és cert que tinc ajuda. Jo tinc el meu fill gran, que és el Lucas, que és un expert en màrqueting digital. I aleshores hem fet moltes coses amb ell. Moltes coses són idea d'ell. Cobra? Cobra o no cobra? Cobra molt. Cobra molt. Però menjant... No, perquè ell té... Bueno, òbviament, dels productes que venem, infoproductes, ell té un percentatge d'això, però òbviament té un percentatge. I després ell té uns canals de YouTube que també li van molt bé. Que us convido si voleu, a seguir, que són Spider Culer. Spider Culer. Que deu anar sobre futbol, això? Vale. Vamos, l'he pillat. Vale, ja està, ja el tenim. Sí. Hi ha més o no? Més canals? Sí, té un altre que es diu Històries de Venom. Bueno, ell dona suport a uns canals de YouTube, que són aquests, i li va molt bé. Vull dir que treballa molt. Llavors, tu recomanes el camí de la creació de contingut i tot aquest rotllo? Clar, tu has estat 25 anys, has dit més o menys, treballant i aprenent i exercint per poder arribar a ser un gurú, a poder escriure llibres i tenir alguna cosa sobre el que escriure. Què opines de... Què? Nosaltres què estem fent aquí? Vosaltres esteu fent de puta mare, tio. És que, clar, realment jo el que he après amb aquests anys és que moltes coses que, clar, fa 20 anys ni puta idea. Vull dir que jo penso en el meu fill petit, que té 15 anys, i jo no sé la feina que farà. No puc preveure quina feina farà. No? Perquè és que no sé com evolucionarà això. El podcast fa 3, 4, 5 anys, ningú sabia el que era un podcast. Igual la gent que estava posada, sí. Però, hòstia, avui dia no, n'hi ha molts podcasts. El problema, jo crec que avui dia, és la tecnologia ha facilitat molt que fem aquest tipus de coses, però també hi ha l'obligació de crear una marca. Aleshores, Com? hi ha una obligació de crear una marca. És a dir, tu, clar, vosaltres teniu un podcast i necessiteu posicionar el vostre podcast. Exacte. Perquè si algun dia el voleu monetitzar, aquest podcast té que tenir molts seguidors, molts oients. Crear una xarxa i una comunitat és la verdadera feina.
Clar. Crear el contingut, o per descomptat, però la verdadera feina és d'on treurem aquesta comunitat a la qual nosaltres ens volem adreçar. A vegades això viralitza i, mira, és així una sort, i moltes vegades això és una via planificada, al final. Molt de curro, Molt de curro, Lluís. Clar, és curro de màrqueting. El Lluís va dient que sí, però el Lluís, la feina de màrqueting és la meva. Relaja, no? Bueno, ja ho faré. Ja ho farà. Bueno, no, però un bon equip deuria ser això, no? Una bona dupla deuria ser això. Jo tinc l'última pregunta, que la fem pràcticament sempre, però jo crec que avui ets el convidat amb més edat que ha vingut fins ara. El més purilla que ha vingut. Jo crec que avui la pregunta és més adient que mai i és un consell per la gent jove. No tinc ni puta idea, tio. No sé quin consell podria donar. Potser el consell us l'acabo de donar i jo crec que estem en una etapa, no sé el que durarà, on la creació d'una marca personal serà molt important. No? És a dir, s'ha democratitzat la producció, i aleshores això que jo he parlat avui de l'autoestima i de ser capaç perquè en el fons la vida és una venda des de ben petit. Jo no sé si teniu germans, però lo normal quan tens germans és que disputes amb els teus germans l'atenció dels pares. I aleshores això obliga a que cada fill tingui un posicionament i una identitat dintre del sistema familiar. Vale? I sempre hi ha un fill que és més mirat, no?, que un altre. Però no és que... Però, ojo, Això és veritat, Clar, això no vol dir que s'estimi més un fill que un altre, És a dir, si venen els nazis i et diuen, oye, que vamos a matar a 3 de tus hijos, elige, clar, no podries escollir, dona igual, Vale. Però sí és cert que hòstia, hi ha un fill que és més mirat o una filla que és més mirada. I per què? Pues perquè saben un millor. I jo aleshores sí que us diria que lamentablement estem en un món així, no? Sí, però el que m'estàs dient és que els fills tenen els seus propis rols. Uns són més mirats, els altres potser són més escoltats. Sí. I el que m'estàs dient de marca personal, al final, ha existit tota la vida. Hi ha un que és el caçador, un que és el recol·lector, i l'únic que crec que ha canviat ara és el canal. Ara tenim molts canals on podem difondre la nostra marca personal per posicionar-nos i arribar on volem arribar. Però també és cert que teniu molta més competència. És a dir, jo clar, quan jo era xaval, això que vosaltres feu era la ràdio. Ja, ara té un altre nom, és el mateix. Bueno, clar, però era la ràdio. I a la ràdio qui arribava? Molt poca gent, perquè clar, l'embut, no? L'embut era molt petit. Ja no podem fer nosaltres, que som uns pringats. És el que dic, no per pringat, el que dic és que s'ha democratitzat, per tant, hi ha més talent horitzontal. Clar, quina recomanació donaria jo a la gent? Jo li diria, vale, descobreix a on estaràs tu còmode, no? A on estaràs tu còmode fent què? Això és el que realment és important, perquè al final la vida són 4 dies, no? Si més no, passem-ho bé fent alguna que se'ns doni bé. I això vol dir descobrir qui collons som, que això és feina cada dia. Això és bueno, mai ho descobreixes del tot, però que el guapo és anar-ho mirant, no? No, anar-te mirant i anar dient, bueno... Jo tenia un professor que em va marcar molt i l'últim dia de classe que vam tenir em va repartir com una frase per cada alumne, no? I la meva que em va dedicar a mi era la batalla més important a guanyar és el descobriment d'un mateix. Que va repartir galletes xines, a veure qui tocava què. Sí, una mica... Sonava profund. No, però està molt bé, quan et toca una frase d'aquesta si te la fa i et fa pensar, no? És a dir, dius, hòstia, pues tio, pues sí. Quin és el problema d'això? Que et passis la vida mirant el malic. Ja. Aleshores, clar, hi hauria una segona frase que és dir, recorda que ser savi és, a vegades, també descobrir el que hi ha fora, no? I és el balanç. Al final és el balanç. Víctor, chavales, moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres. ¡Vamos, Víctor! Soy muy buena gente, que he estado muy bien. Doncs molt bé, donem les gràcies en primer lloc al Víctor per haver vingut, en segon lloc al Lluís per haver parlat, en tercer lloc al Magí, per haver estat aquí... a la Pompeu, que ens deixa el material, i la Gemma per haver estat donant un cop de mà fent de DJ, i no res, ens veiem a la propera, esperem que hagueu dit i hagueu après alguna cosa, potser
Fins a la propera. Si pots dir... Les teves redes, tus redes. Xarxes socials i els bueno, llibres. Víctor Amat, que posin Víctor Amat a Google. Ja te la pela, no? Bueno, no és que me la peli, és que jo crec que surt Ja tot. surts. Si poses Víctor Amat a Google, a veure, feu una mica de Víctor go surfing. Víctor Amat, Google. Víctor Amat... Surten fotos teves sense samarreta? No. Amb samarreta, llàstima. Bueno, igual algun vídeo de YouTube boxejant deus trobar. Però, Hòstia, tio, de jove tenies una cara de panoli heavy, eh? Ja, tio. Sí, et senta molt bé l'edat, eh? Sí, amb quina edat et vas quedar calvo? Fas 20 i pico. Escolta'm, però ja hem despedit, Lluís? Ja. Va, Bueno, va, que vagi bé. Vinga, tios, va.